Si vivim en harmonia amb l'entorn i la natura, per què no fer que les cendres dels nostres éssers estimats reposin per sempre de la manera més natural? Els cementiris de Barcelona ofereixen diverses opcions d'acollida de les cendres. Les urnes biodegradables han permès integrar les cendres en els nostres espais naturals de forma sostenible i ajudar a la seva reforestació. Aprofitant la bellesa del nostre paisatge i de les nostres instal·lacions, hem creat jardins per l'espargiment de les cendres en un entorn agradable i plàcid. Els columbaris cineraris ofereixen diverses opcions per a la inhumació de les cendres en espais totalment integrats en la tradició dels cementiris. Les cendres també poden inhumar-se en la sepultura propietat de la família. Els cementiris de Barcelona registren totes les inhumacions que s'hi realitzen. És la millor manera de preservar el record dels nostres éssers estimats. Fa més de 200 anys que els cementiris de Barcelona garanteixen la preservació de la memòria per a les generacions futures. L'espai natural, també pel repòs de les cendres.